Hem quedat empatats, tu i jo. Però abans d'acabar, vull recuperar un repte que vam fer la setmana passada, que te'n recordes que vaig portar el futur, vaig portar el futur al club, però vam tenir un fallo, perquè vam trepitjar un cable, no va funcionar un aparell, el volíem tornar a recuperar, perquè l'aparell realment és fantàstic, i aleshores és un nou sistema de seguretat. T'ho preguntaré a tu, la gent de casa li vaig preguntar, en cas que t'entressin a casa a robar, què seria la millor opció, Cris? No sé si es pot veure en pantalla, en teníem tres. No, no es pot veure. No es pot veure, bé, un cos ensinistrat, un guàrdia jurat o una bona alarma. Tots tres. Tots tres. O cap de les tres. O cap dels tres. El nou sistema de seguretat el que ens fa és que els lladres, quan entren a una botiga, quan entren a una casa, entre que arriba la policia i sona l'alarma, passa un temps i ells poden marxar. El famós alunizaje, no? Trenquen el vidre del cotxe i aleshores, amb aquells 3-4 minuts entre que pot arribar la policia, ells ja s'han endut tot el que han volgut. Amb el nou mètode, és impossible endur-te res. Nosaltres aquí, el Manel, ens ha muntat un petit... Entro. Entra amb mi, esclar. Ens ha portat un petit museu, i en aquest museu nosaltres representa que volem robar aquesta joia. Posa't aquí millor, Cris. Aquí? Sí. Aquesta joia, fixa't, perquè en el moment que jo la toqui, sonarà l'alarma i sortirà aquest nou sistema de seguretat, que bàsicament és una boira. Doncs va, acomiadem aquí el programa, Dani. Mira. Amb aquest... Amb aquesta boira que sembla... Estem aquí. El lladre no pot veure res i, per tant, no pot robar. Tornem demà, encara que no ho sembli. Amb aquesta boira. Tornem demà. Adéu.